Un dels primers projectes que podem fer quan introduïm el disseny i la impressió 3D és un petit clauer amb el nom de cada alumne perquè se'l puguin posar a l'estuig. Per fer-lo és relativament senzill. Utilitzarem bàsicament dues eines. La primera és la d'introduir text i la segona el dels cilindres. Inicialment arrosseguem l'eina de text al centre i col·loquem el nom de cada alumne. En comptes d'utilitzar aquest tipus de lletra, que és multilanguage, té com molts detalls, llavors ens quedaria una impressió poc definida. Utilitzarem el tipus de lletra sans, que és més adequada, i situarem l'alçada a 3 mil·límetres. Ens assegurarem que aproximadament la mida del nom passi uns 6-7 centímetres i d'alçada uns 15 o 16 mil·límetres. Si el nom és curt, hem de mirar que no quedi distorsionat. Amb el botó dret podem aconseguir rotar la vista i poder veure el nostre disseny des de diferents punts de vista. Amb el botó esquerre seleccionem el nostre nom i si fem clic en els quadradets dels laterals aconseguim canviar-li la mida. Si hem canviat la mida i ens surten aquí, també podem fer-ho introduint valors per acabar d'ajustar la mida que volem. Un cop tenim el nom, fixeu-vos que si ara imprimíssim això directament, les lletres ens quedarien soltes i no seria una bona opció. Per tant, el que anem a fer és posar tot un llit aquí en forma de núvol. D'aquesta manera les lletres quedaran perfectament imatges. Per això utilitzem un cilindre. Actualment aquest cilindre sembla que tingui com retalls. Amb la ruleta del mig del ratolí aconseguim apropar-nos i allunyar-nos. Fixeu-vos que em queda el cilindre com angulat. Per això anem a definir-li el màxim de costats perquè en quedi perfectament rodó. L'alçada del cilindre la situarem a 2 mil·límetres. Llavors, ja puc situar el meu primer cilindre a prop del nom. La idea és aconseguir una forma de núvol tot al voltant d'aquest nom. Per això anirem duplicant aquest cilindre i anar-lo posant tot al voltant fins a aconseguir una forma de núvol. Puc anar movent els cilindres que vaig col·locant fins que tapin completament el nom. D'aquesta manera. Per tal de poder-lo posar a l'estuig necessitaria posar un anell aquí al final, per tant d'alguna manera haig de fer un forat. Acabo de duplicar l'últim element i en aquest cas aquest serà el que portarà l'anella. En comptes de fer-lo tan gran, el faré una miqueta més petit, d'uns 15 per 15. Fixeu-vos com he canviat la mida. I després aquí mig hi aniré a posar l'anella. Per posar-hi l'anella és relativament senzill. Duplico aquest element que acabo de fer ara i li canvio les mides. En aquest cas li posaré d'unes 10 per 10. I en comptes de dir-li que és un cilindre sòlid, li diré que és un forat. Ara ve el moment de centrar aquests dos cilindres. Per això els selecciono tots dos i li dic que els vull alinear. Em deixa alinear-los en els dos eixos, per tant primer els centro en aquest i després en aquest d'aquí. I finalment ja tinc el meu disseny. Ho agrupo tot, arrossegant el ratolí i li dic que agrupi el disseny. Fixeu-vos que ja tinc el resultat. Tinc el meu primer clauer en forma de núvol. Si veig que tinc algun problema, sempre puc duplicar-lo i li puc canviar el nom. Si li faig 2 clics, puc editar el nom i canviar-lo. Si veig que no m'acaba de quadrar, el puc moure una miqueta o fins i tot podria acabar d'ajustar algun numeret. Fent clic a fora, recupero els meus clauers.